Bé, passem ara a l'anàlisi de la partitura de Owen the Saints. Veiem que el compàs és 4x4, un compàs quaternari, però anirà prou rapidet, així que pràcticament podria ser inclús binari. Però, en fi, ho expliquem com a quaternari. Veieu que us he posat molts números, perquè us he indicat el que dura les notes que no són negres. Les negres ja sabem que dura una negra, una pulsació. Tenim aquí que comença amb un silenci. Llavors, té un 1. En ese 1, ahí haureu de pensar, per exemple, en fer una respiració. Així segur que no tocareu. Llavors seria un, sol, si, do, i ara en el re, 4 pulsacions. 1, 2, 3, 4, nota llarga. Respirem en el silenci. Sol, si, do, re, altra vegada, 4, és una redona. Aquí, altra vegada silenci, respirem i així ens assegurem de no tocar en aquest silenci. Sol, si, do, i ara, com no és redona com veníem fent anteriorment, us he posat el número 2, perquè dura 2. Re, si, sol, si, i aquí 4. 1, 2, 3, 4. Després ja tot més o menys va igual. Silenci, respiració, negres. Blanca. Aquí un silenci i després una negra. Llavors aquí serà 1, 2, 1, 1, 2, 1. Hem de recordar-nos de respirar en esta. Blanca, 1, 2, 1, 2, negra, 1, blanca, 1, 2. Ara, dos silencis, un i un altre. Les negres, blanques, blanques, redona. Aquí, altra vegada, com al principi, se repeteix igual. Respirem en aquest silenci, fem les negres. Redona, 4 pulsacions. Respirem en aquest silenci, negres, redona, 4 pulsacions. Respirem en aquest silenci, 3 negres, blanca, 1, 2, blanca, 1, 2, blanca, blanca, i aquí una redona. 1, 2, 3, 4. Tornem al ritme de l'inici. Silenci, per tant, respirem i així ens assegurem de no tocar ahí cap nota. 3 negres. Blanca, silenci, negra. Llavors aquí, 1, 2, 1, 1. Les blanques, negra, blanca i silenci. Per tant, 1, 1, 2, 1. Silenci, 3 negres, blanca, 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 blanca i acabem amb redona. Comencem.